El corral donde soparon, detallado a raspalladas. Terres d'Alforins al final és un compromís de 11 bodegues, de 11 projectes vitivinícoles de cellers grans, menuts, bodegues privats, bodegues cooperatives, però al final és un compromís que adquirim aquestes 11 bodegues en un territori. Compuestas de pimentones que de un alça s'hi aguantaven. Estem avui en una fira que és la segona ja, és la primera que fem així a l'aire lliure. De veritat que estem molt contents perquè, jo què sé, sempre veus els clients, a la gent, als amics, sempre en restaurants o en cates o a la capital, no? I avui es veus així i la veritat que és molt bonic, no? Que la gent mire l'entorn, no? Respire la zona, no? De una pistola y hacía más alborote que el tiro de una pistola. Tenim l'ocasió de trobar-nos amb la gent que de veres aprecia i consumeix el nostre vi. Entonces tenim l'ocasió de parlar amb ells, d'explicar-los per què el vi com és i quina és la feina que fem. Que cada vez que sonaven feien espantar a la cara. Em diu el Pau, diu, per culpa teua hi ha un vi que es diu 16 gallets. Per culpa meua. Jo és que no em fijo en el que canta moltes vegades, dic sí. Tu no cantes una copla? Dic sí. Una copla que és del poble de Moixent. 10 i 10 que són 20, 20 i 20, 40. Ara ton pare pixa, ta mare canta i ton pare també, pels amos d'esta casa per 16 gallets. Dic, hòsties, de veres. Les vinyes d'aquí són meravelloses, són les millors vinyes que podem tindre en tota la geografia nacional. Són unes terres que estan en una molta altitud, són unes terres que se troben molt fèrtils, són unes terres que pateixen molt perquè tenen molt poca pluja i també molts moments hi ha les inclemències del temps que a vegades també hi cau pedra. Però aquí és un poble treballador, lluitador, i tots els habitants estan lluitant a la mateixa causa i tota la seva subsistència és el món del vi. I d'un bon rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates. Sant Amor. Moltes gràcies.